Clar que sí. Ah, sí, que ho fem ja.
Sí. Mamà, no s'hi ha de la ja som gran. Au, va, Rita, no els avis també es queden i no es queixen pas, eh? Senyorita González, què fa vostè si no puc anar a la rebetja? Se'n va tard. Què li passa a la pobra criatura? Papa, com va dir que podia anar a la rebetja? Tu de cap manera, que anat a fer se la dormia ara mateix. Jo vull anar a la rebetja. De què no vols ser massa petita per anar a la rebetja? Jo no soc petita. Rita, que no vaig ser massa gran per alçar-te d'aquesta manera? Doncs que som gran, jo. Què podem fer? Donar un compte de tauleta. Mira, quin vídeo més divertit li porta el papa a la nena i surt un fullet que tingui tot. Ui, que és divertit, l'ama també s'ho mirarà. Ara tu soleta vas mirant els papas tornant de seguida. Oh, ostres, és veritat, que divertit és aquest fullet, que quin color. L'avi voldrà que l'ensenyi, però jo no deixaré veure'l. S'apagó. Mama, papa! Mama, papa! Avui per l'estiu tothom balla i tothom riu i tothom es somiaràs que si no et tallen el nas. I així, sense dir res més, pugem el dret al revés i a partir d'aquest instant la Rita és una nena gran! Estic segur que només s'haurà de comprar piules i totes que no fan soroll. A mi el que m'agrada són els petats i els seus pes són al foc. Aviam, no m'estic enganyi! Ja me les preocupo per tu, dona. Ei, per favor, no m'implicis al cap, eh? Oh, mireu quantes coses que ens ha comprat la Rita. Us en sembla? Oh, sí, quina il·lusió! Això és un petat de tota germana. No, aquest no. Rita, no puc. Va, que sempre està de mitja. Xavi, no em bastes mai, va, si us cau més m'estona. Jo no vull veure tot el que tot el dia jugant des de les mitges aquí perquè no faria res, tingueu de menjar de nou els dies i wiki? Home, sempre dic el mateix. Mira, que ara em mirava que està una mica aquí tot. Mira? No, no, és merda! És merda! No, no, no! És merda! Rita, Rita! Què vols? Que no t'ho deixes aquí en un moment? No, és que és molt important. Què vols? El papa no ens fa, no ens deixa tranquil·la, ens fa clavar de la vida, n'estic tipa. I per què t'he passat? Sí, sí, no. Sí, perdona, mira el parell de bòmic que estan fent. Vés-te, animal, carcamal! Avi, trigues-me de la mà, avi, que explota, que explota. Thank you.
sí, i di no, a recorda moltes coses, però en algun especial. Tant bé, s'ha trobat ja la vella i ara no balles? S'ha d'anar. No m'ha donat de tot, sóc una vella molt vella. Vostè, vella, si vostè és jove, va molt elegant. De debò? Els ulls són un mirall, però el veus reflectit. Per això la veus tan bonica. No vols ballar, bé? Sí, vull ballar. Vols que t'ensenyi? Sí. Doncs fixa't i dona, Miel, que jo t'ensenyaré. Mira, mi amor,
podia imaginar. Xerro, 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 que tens per assegurant. No sé què ho ara. Bé, això deu ser el món de nord. Ignasi! Ignasi! Què està d'això? El vaixell ja s'ha omplit. Què diu? Que poca sort no és possible. Sí. Ha marxat dona, ha fet quart. No sé vostè és el capità de vaixell? Jo, no. Que va tan mudat? Gràcies. Però no sóc capità de res, jo. Ara, el vaixell se li ha escapat, eh? Xerra massa. Vas corrent a veure si l'atrapo. No, haurà de nedar molt i vostè no en sap. Però jo la faré arribar al vaixell. Que pot ser vostè d'una gana per atrapar-los? No, però tinc un paraigua. Ah, vostè mateix? No pateixi, dona, ja arribarà. Això m'ho evita d'hora, jo. Que no sabrà la que tinc. Tingui, tingui, a veure si l'han de dinar. Ah. 46. Escolta, com endevines, tothom en fa 35 a tot estirar. Bé, m'importa o no importa? Sí, dona, sí. Paciència. Bé, acostis. No està esperant mai. Oh, vol callar amb la princesa, diu. Oh. No ho dic jo, ho diuen els escrits més savis. Ai, perdoni, però em sembla que és una tanta persona. Jo només sóc la cintureta González de devolució. I aquí hi ha una confusió. Perdons, és ella, no? Sí. Encantat. Encantat. Bé, la benvinguda a la princesa d'Altà. Bonica que fa fort. Escoltin, em sap molt bé. Però jo no sóc cap princesa. Ja els he dit que s'equivoquen de pressa. Sí, deixa, un moment. Senyora González, ens hem reunit aquí tots els representants de l'habitatge del sistema de l'univers per rebre el tresor més esperat. Sí, sí, ho sé, que vaig veure en aquesta funció a menys de Dagon, Dagon. I voleu la clau del foc, voleu el meu foc, i jo ho porto preparat. I això... No, no, no voleu la clau del foc. Ah, no? No. Ha canviat el cuento. Què voleu, doncs? Jo no m'he escoltat la clau del foc. Voleu la clau del foc.
don Rae. Deixa de xerta, no faran de carista. Perquè se van acabar de perder i acabar de totes les teves clars, seran anat a fer nona. I tu et quedaràs tres parts de nas. No passa res, si hi ha un paio que... Què passa? Què passa? Si hi ha un paio, si no fos que no pot ser, hi ha un paio... Hi ha un paio... Que... Amb unes sabates igual de fardes que les meves, que on hi ha, aquest paio no m'he desconegut. Escolta, tu ara són dos. Deixa de fer presa i allò de la punta d'Iceta. A poc, camarada, que aquesta Iceta no em va agradar més a ningú. Què vols dir ara? A què venen tant encara per ajudar-me? Què vols dir ara de la Iceta? Està teva com meva l'Iceta. I que ara no se té amb aquell dina. Tu i jo, vull dir, jo i tu som el mateix. El mateix de què? El mateix de tot. Escolta, que no saps cap fantasma. El fullet de l'escola i no hi ha un llaç a l'antena. Un llaç? I això com es menja? Tu estàs a les dues i jo estic encara estic a la una? Ja dic que ho esperem. Doncs una abraçada. Això és de dintre, fillet. On hi ha el de les tres? No t'he agradat, és un noi molt puntual. Ho dic perquè quan he arribat per mi ja seran les tres i la rebella està a punt d'acabar-se. Perquè no intentem muntar l'aixeta. Bueno. Vinga, ajuda, que aquí ara se'n farà de dia. Bona nit a tothom! Jo sóc el de les tres. Passa la cara, pollastre. Vosaltres també. Que jo faig per la cara, que no ho veu. Mira't el meu mirall. If you feel that happiness, it's the truth. Because I'm happy, pop a ton. Escolta, escolta, de qui no n'és? Jo? El de les 9 del matí. Mira, no te'n d'aquí. Has estat a la rebella? D'allí vinc. T'has menjat el contorró? Lo normal. Com que lo normal? Lo normal vol dir lo normal. O sigui, cap. Clar. Vinga, fes-la. Tu, el de la 1 aquí, el de la 3 aquí, el de la 9 aquí. Encara se m'ha... A poc a poc se m'ha muntat la tupé. A la 1. Que ja està. Ha quedat un buqui ben xatxi. Ara només falta...
la Rambla i he hagut de marxar corrent perquè estava ple de mosos. Però estàs fitxat, tu? Fitxat, fitxat, em sembla que no. Tinc totes les xarxes socials vigilades, que no sóc tonto. I aquesta nit amb carrella curt. Ah, sí? Sí. Per què? No sé, perquè a mi totes aquestes històries de tals patats, de coca, no sé, no em semblen més que xerrades. Vaja, que jo trobo que tot això és un invent del sistema capitalista perquè tothom consumeixi. Però un sistema s'estructura sobretot una sèrie de plataformes que es connecten entre si. Et trobes que la dinàmica que impulsa el moviment de determinats monopolis no és la mateixa que la de les forces de producció. No miris amb aquesta cara perquè ja sé que això pot ser molt revisionista. Això és el que podríem dir-ne la democràcia lúdica institucionalitzada. Una merda. Feliç la reina de Sant Joan, jovenalla! Vaja, ja tenim la sopa. Que no tinc ni 2 euros per un entrepà. Encara no sopar. Ima, jo havia pensat... Ima, escolta, jo havia pensat que podíem anar a casa del Tchaikovsky. El Tchaikovsky? Però que coneixes el Tchaikovsky, tu, el líder de les assemblees del CD, eh? Esclar, però molt amant. Si hi ha una... Si hi ha una jesuita junts. De repes. Jo havia pensat que podíem anar a casa seva i allí començar a preparar les plataformes. A més, hi ha d'altres interessants, és que els seus pares no hi són. Ah, un moment. I tant com omplia teatres. Totes les fotos eren del gran Jordiat. Totes les fotos i tots els miranys. Però ara tots són desgràcies. I pensar que el gran Jordiat omplia tots els teatres. El Candilejas, el Catalonia, el Tívoli, el Coliseum, el Novedades... Però ara... Són desgràcies. Però, què és això? Si és un teatre, amb focus, i amb públic, el meu públic. Doncs vinga, Roger, que no es ruïnin les tecles del piano. 1, 2, 3, i... Jo sóc el gran Jordiet. Thank you.
no sé pas on és la clau del foc. S'ha fet tan curta i suau. Ha estat un somni sense haver dormit. Distant i canvi s'ha esvaït l'amor. Vaig recollir les cendres del festiu. Resta present com un murmuri del que aquí
Moltes gràcies a tots els que han vingut. Moltíssimes gràcies a aquesta casa. Demano dels carrers el més important, el repartiment, els actors, sisplau, pugeu a l'escenari. Donar-vos les gràcies a tot el repartiment, als músics, com he dit, a tots els que esteu aquí. Ara seré molt injust, vull donar gràcies a Sergio Joan Colom, que ens ha acompanyat, és un goig, un honor per nosaltres, com tantíssimes persones que esteu aquí. Com diem al programa demà, sabem que som injustos amb moltes persones, n'esmentaré una, que és el Miquel Borlán, que ara no ho veig. Ha fet possible que els somnis es facin realitat, que els desitjos es tornin reals. I, en fi, gràcies, Miquel, gràcies a tothom. I ara és que tinc els jefes aquí davant, vigilant-me. Aquí fora hi ha una guardioleta, llavors, si quan sortiu, més que res per continuar fent cosetes, us ho agrairé. Està a la butxaca. Oscar, per tothom.